Bona nit. Sílvia Alcàntara, Maria Galí, Rafael Aróztegui i Andreu Enric. Són els terrassencs de l'any 2013. El Social ha anunciat avui el nom dels quatre guardonats amb uns premis de llarga tradició a la nostra ciutat. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Més de 28.400 trucades des de Terrassa al 112 en el seu primer any com a telèfon únic d'emergències. Un terç eren per motius de seguretat i un altre terç per sol·licitar assistència sanitària. Un tram de la Ronda de Ponent es talla el trànsit en sentit nord durant 8 dies com a conseqüència d'unes obres d'aigües de Terrassa. Les obres obligaran a fer canvis en el trànsit i la línia 12 dels autobusos. Els Amics de les Arts posaran a subhasta 80 obres de socis i col·laboradors amb l'objectiu de recollir fons per salvar l'entitat. Aquest dissabte s'inaugurarà l'exposició amb les obres que aniran a la subhasta. El Terrassa en rep el Masnou en el segon partit consecutiu dels de Miqui Carrillo a l'Olímpic. El davanter Jaime es dubta per molèsties musculars, però Juancho torna a la convocatòria després de recuperar-se de la seva lesió. Repassarem l'última hora d'aquest partit en un bloc d'esports on també parlarem d'atletisme, amb els canvis que es produiran en el circuit de la 15a edició de la Mitja Marató de Terrassa, i també parlarem de tir amb arc. Algun dels millors arquers catalans es donen cita aquest cap de setmana a Can Jofresa. Doncs avui s'han conegut els terrassencs de l'any 2013. Es tracta de Sílvia Alcàntara, Maria Galí, Rafael Aróztegui i Andreu Enric. Quatre persones d'àmbits molt diferents que veuen així reconeguda la seva feina amb aquests importants guardons. L'escriptora Sílvia Alcàntara, el president de Mina d'Aigües de Terrassa i de la Cambra de Comerç, Maria Galí, el jugador d'hoquei Andreu Enric i el fotògraf Rafael Aróztegui són els terrassencs de l'any 2013. Els noms els han donat a conèixer aquest divendres responsables del Centre Cultural El Social, principal organitzador dels guardons. A Sílvia Alcàntara se li reconeix la seva vessant literària, centrada en l'èxit del seu llibre Olor de Colònia i la defensa de la llengua catalana que ha fet des de diversos àmbits. De Rafael Aróztegui, el jurat ha destacat la seva incansable col·laboració amb diverses entitats de Terrassa i el seu activisme ciutadà a través, sobretot, de la llanterna. Pel que fa a Andreu Enric, es lloa la seva vinculació amb els moviments socials mitjançant la seva trajectòria esportiva i la posada en marxa del projecte Stick for India i el torneig solidari dels clubs d'hoquei de la ciutat. I de Maria Galí, la dedicació a diversos projectes socials i de ciutat a través del món empresarial, així com ajuts en temes benèfics adreçats a col·lectius en risc. Que quedi molt clar que la resta de persones que no han sortit és simplement perquè hi ha un procés de votació i això fa que a vegades pugui variar, però que tots els candidats que van quedar eren totalment vàlids i que estem realment contents, doncs, perquè com ha passat en algun altre any, doncs, que venen de mons molt diferents, en la qual cosa, doncs, ens diu que l'ajut, la col·laboració amb Terrassa, amb persones necessitades, amb donar rellevància a la nostra ciutat es pot fer des de qualsevol àmbit. L'acte de proclamació dels terrassencs de l'any 2013 es farà diumenge 1 de desembre a les 12 del migdia al Teatre Principal. La glossa dels homenatjats anirà a càrrec d'Anna Muñoz. La cerimònia comptarà amb l'actuació del grup vocal Sinfònics. Canviem de tema. Ara fa un any que el telèfon 112 centralitza ja totes les trucades d'emergència. En aquest temps, a Terrassa s'han fet més de 28.000 trucades, sobretot relacionades amb temes de seguretat o bé d'assistència sanitària. El telèfon 112 centralitza des de fa un any totes les trucades d'emergències que afecten a la policia de la Generalitat, als bombers, al sistema d'emergències mèdiques, emergències químiques, Protecció Civil de Catalunya i al cos d'agents rurals. D'octubre de 2012 a setembre de 2013 s'han fet 28.444 trucades des de Terrassa, un 2% de les trucades de tot Catalunya. Un terç de les trucades realitzades des de la ciutat s'han fet per motius de seguretat, 10.067, i un altre terç s'han fet per sol·licitar assistència sanitària, 9.100. De la resta, 3.600 han estat per incidències, soroll de locals i molèsties al veïnat, i 2.700 eren trucades referents al trànsit. Els mesos en què el 112 ha gestionat més trucades amb origen a Terrassa han estat juliol
juliol i setembre i la majoria s'han realitzat entre les 7 de la tarda i les 9 del vespre. Si comparem les dades d'aquest darrer any amb l'anterior, el volum total de trucades que han activat cossos operatius no ha variat significativament. Així, entre octubre de 2011 i setembre de 2012, el 112 va gestionar 28.423 trucades. Sí que s'ha produït un descens del 2,85% de les trucades fetes per motius de seguretat i un augment del 5,65% de les trucades per demanar assistència sanitària. Els expliquem ara que l'Ajuntament de Terrassa vol fer un pas més per millorar l'accés als edificis públics. La intenció és que tots aquests equipaments siguin accessibles per tothom. Una proposta que ara, des del consistori, s'ha fet arribar a totes les administracions. Oficines de correus, delegacions d'Hisenda i Seguretat Social, oficines de benestar i família, registres de la propietat o dependències policials. Són alguns dels serveis públics no municipals que haurien de millorar la seva accessibilitat, seguint la línia marcada pel Pacte Terrassa per a l'accessibilitat universal. La tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria, ha adreçat una carta als responsables de les 39 oficines i dependències de l'Estat, la Generalitat i altres institucions, on s'hi fan tràmits o s'atén a la ciutadania, convidant-los a adherir-se al pacte. L'objectiu d'aquesta comunicació és que tots aquests serveis s'impliquin en la millora de l'accessibilitat, valorin la situació en les seves dependències i facin les millores pertinents, pensant tant en l'itinerari des del carrer fins a l'interior com en els sistemes d'informació i comunicació emprats. Per facilitar aquest pas endavant, la tinent d'alcalde posa a disposició dels responsables d'aquests serveis l'assessorament i suport de l'Oficina Tècnica per a la Promoció de l'Accessibilitat de l'Ajuntament de Terrassa, a més de la validació de les solucions a càrrec dels col·lectius de persones amb discapacitat que formen part de la Comissió d'Accessibilitat i que mantenen una estreta col·laboració amb el consistori. Labòria recorda també que la normativa vigent d'accessibilitat estableix que, com a mínim, una de les entrades des de la via pública a l'interior de cada edifici d'ús públic tindrà un itinerari accessible on els desnivells han de ser salvats mitjançant una rampa o un ascensor. I d'altra banda, aquest dijous s'ha presentat a Terrassa el projecte Acceleració en Òrbita, una iniciativa de l'Ajuntament de la Ciutat, de la Cambra i també de la patronal CECOT. Un programa nascut per tal de donar suport i de potenciar les petites i les mitjanes empreses de la nostra ciutat. L'Ajuntament i l'empresariat terrassenc impulsen Acceleració en Òrbita, un programa per donar suport i acompanyament a les petites i mitjanes empreses de la ciutat perquè millorin la seva capacitat de creixement. Aquest dijous, al Quadrant Punt Zero, al Viver d'Empreses del Vapor Gran, una trentena d'empresaris han assistit a la presentació de la iniciativa que representa un pas més en la col·laboració entre els àmbits públic i privat. Som dels primers a l'estat espanyol que posem des de l'àmbit local una acceleradora en marxa amb la potència màxima i amb la qualitat dels nostres agents locals. Identificar empreses que tinguin un alt potencial de creixement en algun dels àmbits i ajudar-los fent un acompanyament a través dels recursos que totes les institucions puguem mobilitzar. Us oferim uns tutors i uns professionals que us estaran acompanyant en tot aquest procés. Us oferim formació, unes sessions individuals i sessions agrupades d'assessorament. Fins al dia 25, els empresaris poden presentar els projectes perquè un comitè avaluador n'esculli 6. Les empreses han d'omplir un qüestionari sobre la companyia, inversions en innovació, exportació o plans de futur. Sobretot es valorarà la capacitat de creixement o d'innovació de cada companyia. Ajuntament, Cambra i CECOT posaran a l'abast de les empreses escollides tots els seus recursos, assessors i especialistes per acompanyar les empreses durant un any cap al seu desenvolupament. Més coses. Avui han començat unes obres a la Ronda de Ponent, un seguit de treballs a càrrec de Mina Pública d'Aigües de Terrassa. Aquestes actuacions s'allargaran durant una setmana i tindran afectació en el trànsit i també a la línia 12 dels autobusos municipals.
Un tram de la ronda de Ponent s'ha tallat aquest divendres al trànsit en sentit nord. En concret és el que va des del pont del carrer Durà al carrer del doctor Fleming al barri de la Maurina. El tall de trànsit és conseqüència d'unes obres d'Aigües de Terrassa que obligaran a mantenir aquesta situació de via tallada durant 8 dies, és a dir, fins divendres dia 15. Mentre duri el tall, el trànsit en sentit nord de la ronda de Ponent es desviarà pel passeig 22 de juliol fins al pont de Vacarisses i carrer del doctor Fleming, per on s'accedeix de nou a la ronda. En sentit sud no hi haurà afectació i es podrà circular amb normalitat. També es talla el pont de Can Gunteres, de manera que l'accés a Can Boada des de Can Boada del Pi s'ha de fer per l'altre pont del barri, el de l'avinguda de Can Boada del Pi. El tall té afectació sobre la línia L12 dels autobusos urbans. Els busos d'aquesta línia que pugen per la Rambla d'Ègara normalment giren a l'esquerra pel passeig 22 de juliol i després accedeixen a Can Boada del Pi pel carrer del doctor Fleming i pont de Vacarisses. Durant els 8 dies del tall de trànsit, aquests autobusos continuaran per la Rambla fins a la plaça de les Magnòlies i continuaran per ronda de Ponent, avinguda de Can Boada del Pi i camí de Can Boada fins a reprendre el seu itinerari habitual cap a Can Gunteres. I bones notícies pel mercat del motor. A Terrassa, al mes d'octubre, s'han matriculat 238 vehicles. La xifra representa un increment del 61% respecte a l'any passat i prop del doble dels cotxes venuts al mes d'agost. Les dades de la venda de vehicles tornen a ser positives a l'octubre a Terrassa, motivades sobretot per l'impuls del nou pla PIB4, les ajudes al govern estatal. En el cas dels turismes, les matriculacions han incrementat en un 61% respecte a l'any passat i en aquest darrer mes s'han venut a la ciutat 238 turismes. És gairebé el doble del que es va vendre a l'agost. També és positiu el balanç de tot l'any. En els 10 primers mesos s'han matriculat 1.607 unitats, un 13,3% més que el 2012. Amb tot, les xifres estan encara un 8% per sota de les de fa dos anys. Molt més bon comportament han tingut els vehicles tot terreny, que s'han més que duplicat. A l'octubre se n'han venut 41 unitats, davant les 16 de l'octubre de l'any passat. En comparació a l'agost d'enguany, l'increment és de vora del 8%. En l'acumulat de l'any, es registren vendes de 330 unitats de vehicles 4x4, un augment del 8,6% respecte al 2012, però per sota de les dades del 2011. En canvi, les dades de les motos en els 10 primers mesos del 2013 estan per sota de l'any passat. De gener a octubre s'han matriculat 419 motocicletes, gairebé un 10% menys que l'any passat. Les vendes del mes d'octubre sí que superen les de l'any passat en un 63%, sumant 44 unitats. I els expliquem ara que l'Ajuntament de Terrassa ha entregat una nova beca de recerca. Uns ajuts destinats a estudiants universitaris de la nostra ciutat. Enguany, l'afortunada ha estat l'estudiant d'òptica i optometria, Xana del Puello. L'Ajuntament ha fet entrega d'una beca de 4.200 euros perquè un estudiant d'òptica i optometria pugui tirar endavant el seu projecte. L'acte de lliurament s'ha fet a la sala de premsa de l'Ajuntament i han assistit al jurat que s'ha encarregat d'escollir el projecte guanyador. L'afortunada és la Xana del Puello, que cursa el doctorat en enginyeria òptica i vol desenvolupar el treball noves aplicacions d'imatges espectrals en paleontologia. Consisteix en realitzar diverses fotografies sobre una mateixa escena, de manera que puguem aconseguir una informació molt, molt, molt precisa per cada un dels píxels d'aquesta escena i obtenir el color, exactament quin color hi ha allà. De manera que aquesta informació del color ens permetrà distingir què és realment les mostres que ens interessen de paleontologia, les restes de fòssils i tot, i descartar el que no ens interessa, que seria la grava, la sorra. Aquest mètode ha de permetre, en una excavació arqueològica, agilitzar un procés laboriós que en ocasions pot tardar setmanes. A més, té l'avantatge d'identificar amb una sola fotografia els elements que s'han de destriar per l'estudi sense haver de remoure terres. Però el més important és que el tipus d'il·luminació que s'utilitza no és gens invasiu. És a dir, que encara que hi hagi fòssils que necessitin unes condicions molt concretes, no les destruirà aquestes proves, que això és el més important. Durant l'acte, els dos guanyadors de les beques de l'any passat han presentat també els seus treballs. Aquesta és la tercera edició de les beques de recerca de l'Ajuntament per a l'estudiant universitari de la ciutat. Música.
I ara és temps ja per abordar el bloc esportiu. Tot un seguit de notícies que, com és habitual, ens acosta el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que també un bloc bastant poliesportiu, no? Que començarem amb el Terrassa i doncs, amb aquest objectiu que s'ha marcat de tornar a les places de play-off descens i té una bona oportunitat aquest diumenge a casa. Però m'ha semblat sentir el sumari que parlarem de tir amb arc. Com portes el tema de la punteria? No, jo fatal. Fatal? Jo fatal. Sí, però com que és un tema que, del que no acostumes habitualment a parlar-ne, doncs... En farem un tastet, en fem un tastet. Però anem a començar amb aquest Terrassa, perquè el conjunt de Miqui Carrillo buscarà retrobar-se en la victòria davant la visita del Masnou, un dels nouvinguts a la categoria. Jaime es dubta les files agrenques per problemes musculars, però torna Juancho després de recuperar-se de la seva lesió. El partit a l'Olímpic serà a les 5 de la tarda. El Terrassa Futbol Club ha passat pàgina a la derrota contra la Muntanyesa i només pensa en retrobar el camí de la victòria després de no fer-ho en les dues últimes jornades. Aquest diumenge els de Miqui Carrillo tornen a jugar a casa, aquest cop davant el Masnou. Els agarencs ocupen la sisena posició amb 21 punts, a només dos de les places de play-off, que podrien recuperar si guanyen els maresmencs i es produeix alguna ensopegada entre els quatre primers classificats. De fet, aquest dissabte hi ha un enfrontament directe entre Sant Feliuenc, 5è, i Europa 2, en el partit que inaugurarà aquesta 13a jornada. El Terrassa, però, haurà d'esforçar-se al màxim per emportar-se la victòria davant d'un rival que ha anat de menys a més en les últimes jornades. Sota les ordres de Miguel López, el Masnou no ha notat el canvi de categoria després de l'ascens aconseguit la temporada passada. Ocupa una tranquil·litzadora 11a posició amb 16 punts i no coneix la derrota en els darrers 5 partits amb un balanç de 3 victòries i 2 empats. L'últim, aquest diumenge a casa, contra la Rapitenca. A més, es tracta d'un equip que basa la seva fortalesa en el treball defensiu i que rentabilitza al màxim els seus gols, ja que només n'ha marcat 10. Per aquest partit, Carrillo té les baixes dels lesionats Pedro, Marc Vilajosana i Isaac Maldonado, així com Batanero per sanció. Jaime, que no va jugar ahir amb la selecció catalana amateur per una sobrecàrrega als isquiotibials, és dubte. La bona notícia és la recuperació de Juancho, que entrarà a la convocatòria. El partit començarà a les 5 de la tarda i serà dirigit per Héctor Robas Bondia. Més coses. El recorregut de la 15a edició de la mitja marató de Terrassa no només canviarà en la línia d'arribada, sinó que hi haurà petites modificacions en el circuit respecte a l'última edició. La novetat més significativa és la supressió del pas dels atletes pel barri de Can Roca 2, a petició popular de molts dels participants. Aquests metres es compensaran amb el pas dels corredors pel barri del Cementiri Vell. Quan s'arribi a l'avinguda de Jaquara, girarà a mà dreta per agafar el carrer de la Igualtat, passar pel passatge Joan Miró i pujar per la Rambla de Sant Nebridi fins tornar a agafar l'avinguda de Jaquara. Una vegada s'arribi a la carretera de Montcada, els atletes hauran de fer uns metres per l'avinguda de les Glòries Catalanes, un altre dels canvis. L'última novetat és, com hem comentat abans, l'arribada al mateix passeig del 22 de juliol i no pas al Pla de la Font de l'Apotecari dins del Parc de Vallparadís. Potser molts de vostès no estan familiaritzats amb una disciplina minoritària a Catalunya, com és el tir amb arc. Doncs aquest cap de setmana tenen una bona oportunitat d'apropar-se a aquest esport a la segona tirada de la Lliga Catalana de Sala organitzada pel Club Arquers Terrassa al pavelló de Can Jofresa. El pavelló de Can Jofresa serà aquest cap de setmana una de les seus de la segona tirada de la Lliga Catalana de Sala, organitzada pel Club Arquers Terrassa. Hi prendran part uns 90 arquers de totes les edats i procedents de diferents clubs de la província de Barcelona i Girona. Dissabte a la tarda, a partir de 4:45, hi competiran arquers de les modalitats estàndard, nu, tradicional i recte. Diumenge, a partir de les 10 del matí, serà el torn per a les categories d'arc recorbat i compost. Una jornada per apropar-se a una disciplina esportiva poc coneguda. Tothom qui li pogués agradar el que és uns esports que poder són minoritaris, dels que molts doncs, en desconeixen, doncs, si tingui la mica de curiositat de saber el que és això, doncs jo l'animaria a venir, perquè sempre pots veure una cosa nova que poder no l'has vist mai, o potser inclús, si et fa gràcia, apuntar-t'hi. Està garantit l'alt nivell competitiu, ja que, entre altres, hi tirarà l'osonenc David Garcia, actual campió del món de bosc i subcampió del món de camp.
El club Arquers Terrassa competeix amb 4 tiradors, entre ells el campió de Catalunya d'arc nu, el terrassenc Sergi Sabrián, i la subcampiona de Catalunya en aquesta mateixa modalitat, Marina Corbella. I acabarem els esports parlant de tennis, concretament de la 7a edició del torneig de tennis adaptat que se celebra diumenge al matí a les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa, un total de 70 tennistes que actualment formen part de l'Escola de Tennis del Terrassa, procedents dels centres Fopar, Prodis i l'Escola Crespinell, així com l'Escola de Tennis Acell, hi prendran part. Com a novetat d'aquest any, també hi participarà la Fundació Privada Atendis, els jugadors de la qual són alumnes i usuaris de l'Escola de Tennis Adaptades del Club Deportiu Terrassa. Com a les edicions passades, durant el torneig, que compta amb la col·laboració de la Federació Catalana de Tennis, es faran dos tipus de competicions, la de partits i també la de destreses. Al finalitzar la jornada, es procedirà al lliurament de trofeus i a la celebració d'un dinar de germanor entre organitzadors i participants. Una, podem dir, iniciativa que combina l'esport, combina la solidaritat i una jornada, Òscar, que volem que la gent se n'apropi, s'apropi a les pedritxes del Club Deportiu Terrassa, perquè sempre és una altra manera de veure el tennis que estem acostumats a veure, fora del que és els circuits professionals, i també una manera de poder fer esport també per un col·lectiu que sempre s'esforça en fer també esport també a través del tennis. Així és, animem a la gent a que s'apropi al Club Deportiu Terrassa, igual que l'àmplia oferta esportiva que trobaran aquest cap de setmana a diverses zones de la nostra ciutat. Doncs, Joan, moltíssimes gràcies, que passis un bon cap de setmana. Igualment. I fins dilluns. Vinga, fins dilluns. Els expliquem ara que els Amics de les Arts busquen fons per poder salvar l'entitat. Recordem que una sentència els obliga a pagar 48.000 euros als propietaris de la seva seu al carrer del Teatre. Per aconseguir els diners s'han organitzat una subhasta d'obres, de socis i de col·laboradors. Els Amics de les Arts i Joventuts Musicals posaran a subhasta 80 obres de socis i col·laboradors amb l'objectiu de recollir fons per salvar l'entitat. Una sentència l'ha obligat a pagar uns 48.000 euros a la família Onandia, propietària de l'edifici, per les obres de reforma de la façana. La previsió dels Amics, amb les aportacions extres dels socis, era de 26.000 euros. L'entitat es queixa que ha de pagar part d'uns treballs que no va autoritzar i que, a més, es va eliminar sense previ avís l'històric mural de la façana. Però el que és més greu és que determinades institucions i elements no se n'adonin de l'atemptat cultural que va representar la liquidació de la façana i la valoració que s'ha pogut fer. Per tant, també tenim una responsabilitat com a entitat per intentar ensenyar que aquestes coses en el futur no es poden fer i no es poden fer impunament. Aquest dissabte s'inaugurarà a la seu del carrer del Teatre l'exposició amb les obres que aniran a la subhasta. Hi haurà quadres de referents artístics de la ciutat com Ricard Camí, Jacint Morera, Pere Tort, Isidre Òdena i Roca Lavern. També un bon nombre de quadres de socis i artistes anònims. Quan veus aquesta resposta et fa ser optimista respecte al resultat de la subhasta, perquè entenem que hi haurà gent que la comprarà per motius artístics, per completar la seva col·lecció, i d'altres que ho faran per solidaritat. L'exposició durarà dues setmanes, durant la qual ja es podrà licitar per les obres. La subhasta es realitzarà el dissabte 23 de novembre. Forma part de la campanya Més Amics que Mai, que preveu més accions per poder pagar els 48.000 euros. L'entitat ja ha presentat un recurs a l'espera d'una resolució. I nou premi per a Pere Arquilluer. L'actor de Viladecavalls s'ha rebut un guardó honorífic al Most Penedès, al Festival Internacional de Cinema del Vi i del Cava. Un reconeixement a la seva trajectòria professional. Arquilluer va dedicar aquest premi a tots els companys de feina que, diu, ho estan passant malament degut a la crisi econòmica. El festival també premiarà els actors Candela Peña i Sergi López, un certamen que encara s'allargarà durant tot el cap de setmana. A més de les projeccions de les diferents pel·lícules, també es faran activitats paral·leles que vinculen sempre el cinema amb el món de la vinya i de la gastronomia. I també destaquem que l'activitat al sector audiovisual a Terrassa continua molt activa. En els últims mesos, les gravacions als platós del parc audiovisual de la nostra ciutat s'han vist incrementades, sobretot gràcies a les produccions destinades a la televisió.
L'activitat del parc audiovisual s'ha vist reforçada recentment per les gravacions de les produccions televisives El número uno i Uno de los nuestros. Es tracta de dos concursos musicals produïts per Gest Music Endemol, per Antena 3 i Televisió Espanyola. El moviment de grups de professionals i serveis que això suposa ha implicat una nova empenta per les empreses instal·lades al parc, amb un augment del nombre de col·laboracions amb diverses productores i artistes. A més, per les seves característiques, aquestes produccions televisives han permès a un gran nombre de persones assistir de públic i conèixer de prop les gravacions a plató i el funcionament del parc audiovisual. D'altra banda, l'empresa d'alta costura, L'Osson Couture, instal·lada al parc des del mes d'octubre, és la responsable de l'estilisme de diverses presentadores de programes de televisió actualment en pantalla. Una altra de les empreses que ha vist incrementada la seva activitat al parc és la de serveis de càtering Perill. A més de ser responsable del restaurant del parc, també s'encarrega de les tasques de restauració de les produccions i esdeveniments que tenen lloc al recinte. Finalment, destaca l'aportació de l'empresa Barcelona Classic Concert per cobrir les necessitats musicals sorgides de les gravacions que es fan al parc audiovisual. I els parlem ara de l'exposició, que es pot veure aquests dies a l'Escola Municipal d'Art de Terrassa. Es tracta de la mostra Tradició 2.0, una iniciativa que vol apropar als estudiants al patrimoni cultural vinculat a l'espai. Tot un conjunt de tradicions i de costums a l'hora d'habitar i de construir edificis. Tradició 2.0 busca iniciar un debat gràcies a un seguit de xerrades i d'exposicions, actes per fomentar la interrelació entre dissenyadors, alumnes i també usuaris. O vols dir algunes paraules, tu? Doncs ja podem tornar. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i també a la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.